Quan ets xicoteta, no et dones compte de tot el que tens al teu costat. Quan jo era xicoteta, l'única cosa que volia era viure feliç i somriure per tot i per qualsevol cosa. Ahir no em donava compte de tot lo perillós que pot arribar a ser el món i tot el que conlleva anar creixent i tot això en un altre lloc que no és el teu, on no coneixes a ningú, on al món li pareixes una xiqueta rara, amb expressions diferents. Era molt xicoteta i jo no sabia què era tindre amics així. Em va costar entendre'ls a ells i ells que m'entengueren a mi. Els anys van passar i a mi em va tocar aprendre a ser com ells en la seva companyia. Però, a l'arribar a ma casa, jo era diferent i jo ho sabia. Els meus pares no van canviar, ells havien fet amistats, però la majoria, com nosaltres, de la mateixa nacionalitat. I els seus fills eren els meus amics, els de veritat, amb els que jo em sentia segura de tot el que deia. Els anys van passant i jo vaig entrar a l'institut. Havia crescut i el que em devia d'importar eren els estudis per a tindre un bon futur. Ja no consistia en somriure, ser feliç i no tindre cap preocupació. Tots i tots havien canviat, les persones pensaven diferent i buscaven amistats diferents. Al igual que ells, jo també, i n'hi havia poca gent com jo a l'institut. Fa 3 anys, abans d'entrar a l'institut, n'havia anat a veure a tota la meva família al meu país, Equador. I el poc de temps que vaig estar allí va ser fascinant. Tenia moltes persones amb les quals parlar i riure. Tots em tractaven per igual. La forma de ser de les persones m'agradava i jo em sentia part d'aquell país, d'aquelles persones. Aquell viatge em va influir molt i sempre li vaig estar dient a ma mare que m'agradaria anar a viure. Estem a 3 mesos d'anar-nos-en i tinc unes ànsies, però al mateix temps tinc nervis. M'aterreix l'idea de fer nous amics, ja que no seran com els pocs amics que m'havia costat molt trobar.